a Enrocat amb sa llengua, l'espai on els escacs, la cultura i les paraules de Menorca es troben damunt el mateix tauler. Avui parlarem d'un nom molt important dins la història dels escacs, Ruy López de Segura. Ruy López va ser un dels grans estudiosos del joc al segle XVI i el seu nom ha quedat lligat a una de les obertures més famoses de tots els temps, l'obertura espanyola. També reflexionarem amb una frase vinculada a Simone Biles, aprendrem què és un sacrifici posicional, resoldrem el problema del dia i acabarem amb una expressió menorquina molt nostra, ratllar petit, petit. La curiositat d'avui és aquesta. Ruy López de Segura va ser un dels primers grans teòrics dels escacs moderns. Ruy López era un religiós i escaquista espanyol del segle XIX. Va estudiar el joc amb molta profunditat i va escriure una de les obres més importants de la seva època sobre els escacs. El seu nom ha quedat especialment vinculat a l'obertura espanyola, que comença normalment amb les jugades. 1. A4-5-2, CF3, CC6-3, AB5. Aquesta obertura és una de les més estudiades de tota la història. I no és casualitat. L'obertura espanyola no cerca només una amenaça ràpida, cerca desenvolupar les peces, pressionar al centre, preparar l'enroc i construir una posició sòlida. És una obertura molt rica perquè combina idees estratègiques i possibilitats tàctiques. Ens ensenya que una bona partida no comença només amb ganes d'atacar, comença amb una idea, amb ordre i amb comprensió. Ruy López ens recorda que els escacs també són estudi, cultura i transmissió de coneixement. La frase d'avui està vinculada a Simone Biles. No és la perfecció el que importa, sinó el coratge de continuar. És una frase molt útil per als escacs i per a qualsevol aprenentatge. Quan juguem una partida és molt fàcil voler fer-ho tot perfecte. Volem no equivocar-nos, no perdre material, no fallar cap càlcul i trobar sempre la millor jugada. Però els escacs són massa profunds per exigir-nos perfecció constant. Tots cometem errors. Fins i tot els grans mestres s'equivoquen. El que diferencia un jugador que millora no és que no falli mai, sinó que aprèn després de cada error. Simone Biles representa molt bé aquesta idea de força interior, exigència i capacitat de continuar. Als escacs, quan perdem una partida, podem enfadar-nos o podem aprendre. Quan una obertura surt malament, podem abandonar o podem revisar-la. Quan no entenem una posició, podem rendir-nos o podem tornar-hi amb més calma. Millorar no és ser perfecte. Millorar és continuar pensant. La paraula d'avui és sacrifici posicional. Un sacrifici és entregar material, un peó, una peça o fins i tot una qualitat. Però no tots els sacrificis cerquen un mat immediat o una combinació tàctica. Un sacrifici posicional és diferent. És una entrega de material que es fa per aconseguir avantatges a llarg termini. Per exemple, podem sacrificar un peó per obrir una columna. Podem entregar una qualitat per aconseguir caselles fortes. Podem donar material per deixar el rei rival insegur, activar les peces o obtenir control del centre. A vegades, després d'un sacrifici posicional, no hi ha una victòria immediata, no hi ha un mat en dues jugades, però la posició millora, les peces guanyen activitat, el rival queda passiu, les nostres amenaces creixen i la iniciativa passa a les nostres mans. El sacrifici posicional ens ensenya una lliçó molt important. No tot valor es pot comptar només en material. Als escacs, una peça activa pot valer més que una peça tancada. Una bona estructura pot valer més que un peó. I una iniciativa forta pot valer més que una petita diferència material. Ara arriba el nostre problema del dia. Avui et propos mirar la posició amb una pregunta molt interessant.
Val la pena entregar material per millorar la posició? Mira bé el tauler. Primer, observa si les teves peces estan actives. Segon, mira si el rei rival està segur. Tercer, comprova si hi ha una columna, una diagonal o una casella forta que puguis aprofitar. Quart, demana't si un sacrifici pot donar-te iniciativa. Et deixo uns segons per pensar. Quan estudiem sacrificis posicionals hem d'anar amb compte. No es tracta de regalar peces. Es tracta d'entendre què rebem a canvi. Si entregam un peó, què guanyam? Activitat, temps, control del centre, atac contra el rei, una peça rival passiva. Un sacrifici és bo quan la compensació és real. Ara revisa la teva resposta. Has mirat només el material o també l'activitat de les peces? Has comprovat si el rival pot defensar-se fàcilment? Has entès quin pla ve després de la primera jugada? Si ho has fet, ja has fet una passa important cap a una comprensió més profunda dels escacs. L'expressió menorquina d'avui és ratllar petit petit. Aquesta expressió vol dir parlar a poc, amb calma, detalladament, sense córrer. És una expressió molt útil quan volem explicar una cosa amb cura. Per exemple, si qualcú conta una història amb molts detalls o explica una idea passa a passa, podem dir que ratlla petit petit, i això connecta molt bé amb els escacs. Per entendre una posició, moltes vegades hem de pensar petit petit. No basta dir, aquesta jugada sembla bona. Hem de mirar per què és bona, quines amenaces crea, què pot respondre el rival i quin pla vindrà després. Ruy López també representa aquesta manera de mirar els escacs. Estudiar, analitzar, escriure, ordenar les idees i transmetre-les. Als escacs, com en la llengua, les coses importants sovint s'entenen millor quan les explicam sense pressa. Podríem dir, ratllem petit petit i entendrem millor la partida. Avui hem après que Ruy López de Segura va ser un dels primers grans teòrics dels escacs moderns i que el seu nom continua viu en l'obertura espanyola. Hem reflexionat sobre el coratge de continuar, hem après què és un sacrifici posicional, hem entrenat la mirada amb el problema del dia i hem descobert l'expressió menorquina ratllar petit petit. Això ha estat Enrocat amb sa llengua. Ens veiem al pròxim episodi i recorda, una bona partida com una bona explicació es construeix passa a passa.